Tu hi toques? Jo hi toco! Em dic Sabina Maduell i tinc 13 anys. Jo em dic Laura Parra i tinc 14 anys. I jo em dic Martina Agüero i tinc 13 anys. Estudiem a l'Estudi Musical 143 i ens agrada molt tocar el piano Perquè gràcies a la música hem pogut crear aquesta gran amistat i ens ho passem molt bé quan toquem juntes. i ara tocarem la ballata de Gurlitt a 6 mans.